Hola, soc Montse Matges i aquí tot ho farem. Hola! Avui farem un altre snail mail, però aquesta vegada és super fàcil i el pot fer tothom. Què necessitem per a fer aquest snail mail? Pues aquesta vegada necessitem sobres, com poden ser els sobres normals, els que tenim tots per casa o que podem comprar a qualsevol lloc. Si els voleu de colorets, els agafeu de colorets, és igual si són quadrats, si són rectangles, si són més grans, si són més petits, és igual. Necessitarem sobres. També necessitarem una anella d'aquestes d'enquadernar, del tamany que tingueu. Jo les tinc en colors, però poden ser perfectament platejades, dorades, metàl·liques. També necessitarem un eyelet o un ojal. Al meu cas, a més d'usar sobres d'aquests, jo faré els meus propis sobres. I ho faré amb papers de scrap de la col·lecció Peony Collection, és una col·lecció de Nature's Garden by Crafters Companion. És una col·lecció que és molt suau i és molt de flors, i és una col·lecció que està impresa a doble cara. Però és igual, si vosaltres teniu papers i ho voleu fer igual que jo i només els teniu a una cara, no passa res, la cara blanca la ficarem a dins del sobre i així l'estampat us queda al de fora. Com podem fer un sobre? Al meu cas, jo estaré usant aquesta maquineta, es diu 1-2-3 Punch Board. També existeix la Envelope Punch Board, que és únicament i exclusivament per fer sobres. Aquesta part de fer sobres, fallassos i capsetes. Jo ja he escollit els meus papers per fer els sobres. I ara el que farem és fer els sobres. Ara he tallat un tros de vèlum perquè crec que aquest color així entre taronja, roig i rosa combina molt bé amb la meva col·lecció que he escollit. Aquest el vull ficar a la part del davant, com per fer una espècie de tapa, però senzillament decorativa. Així. Abans de passar a lo que és la decoració dels sobres, el que farem és, li farem el forat per enquadernar-los. Jo, al meu cas, he decidit que li faré una de les anelles aquestes més grosses. Aquesta anella fa 44 mil·límetres de diàmetre i és la que més m'agrada per aquest conjunt, per aquest estampat que he triat. Llavors, què farem? Amb la Crop-A-Dile li faré els forats. Recordeu que si no teniu Crop-A-Dile ho podeu fer perfectament amb una perforadora normal. Jo voldré enganxar-ho pel cantó esquerre. No sé, m'agrada més pel cantó esquerre que pel cantó dret. Llavors, si els giro, he de calcular que he de posar l'eyelet per sota de l'aleta. És a dir, no puc ficar damunt de la tapa de la pestanya perquè si no, no podríem obrir el sobre. Llavors l'hem de ficar per a part d'aquí perquè puguem obrir lliurement el sobre i no molesti. Llavors jo més o menys calculo que ho ficaré a uns 7 mil·límetres del canto per aquí, i si els vull ficar tots a la mateixa altura, aquest el posarem aquí, me deixo. Està col·locat a 3 centímetres de la part de dalt i el que podem fer és marcar-los tots per fer-los més o menys tots a la mateixa medida. Així ens assegurem que tots els fem a la mateixa mida. A 3
a 3 centímetres de la part de dalt. Senzillament busco així i els forado tots. I ja està, ja els tenim tots. Ara és moment de posar-li el nostre eyelet. Així. I els hi posem a tots els sobres. I aquí tenim els sobres preparats per enquadernar. Què passa si no teniu una crocodile o si no teniu una màquina per posar eyelets o senzillament no teniu eyelets? No passa res. Ara us ensenyo com podeu fer una enquadernació que sigui una mica resistent perquè us aguanti una mica el tràfic d'obrir i tancar. Què passaria si jo, per exemple, ara em marco aquí, li fes un forat amb qualsevol perforadora i ho deixés així. I tots els haguéssim forat així. Que per aquí, quan hi posaríem l'anella, és molt fàcil que això s'acabi trencant. Llavors, el que podem fer és fer-li un reforç. Com fem un reforç que ens ajudi a fer d'eyelet quan realment no en tenim? Agafem alguna cosa redona. Jo, per exemple, tinc aquesta cosa que és un altre eyelet més gros, un tap d'un retolador, un tap d'algun pot, alguna cosa redona que ens serveixi, que tingui una rodona evidentment més gran que el forat. Jo he fet 2 redones, ara el que fem és tallar-les. Amb paciència les retallem. I una vegada les tenim retallades, agafem la nostra crocodile i li fem un forat just al mig. I una vegada tenim el forat fet, ja tenim un eyelet improvisat. L'enganxem amb una mica de pega a sobre per davant i per darrere. I ja tenim un eyelet improvisat, veieu? Mira, aquest l'he fet d'aquest color perquè s'assembla molt al color dels eyelets, però ho podeu fer amb cartolina platejada, metal·litzada i queden molt xulos. I és una forma de fer un eyelet, o almenys de protegir el paper, perquè així queda molt més fort que no pas amb un simple forat. I ens quedaria una cosa així. Així. Veieu? Mireu que xulo. Que fàcil. Mireu. I passen perfectament. Veieu? Ara passarem a la seva decoració. Per a la decoració, jo estaré fent una de les últimes pàgines de la col·lecció, que són uns die cuts. Són com unes peces de cartró tallades ja, que ja venen tallades, i he escollit aquesta que fica Just for you. I aquesta la faré servir per la portada. També estaré usant una cinta de tul, que no la faig anar quasi mai, però que crec que aquí pot quedar molt xula. I també usaré una mica de fil. És un fil que és metal·litzat, que és or, però és un or rosa. I també l'estaré usant.
El que faig és senzillament tallar una mica de tul i enganxar-lo, que quedi com una mica salvatge. Així. Ja veureu l'efecte quan hi apegaré la targeta al damunt. Però abans d'apegar-li la targeta, el que vull fer és posar-li una mica de fil. Llavors agafo fil i faig el mateix. El deixo caure a damunt. Per la decoració dels altres sobres he decidit que millor si trac primer l'anella i els vaig decorant un a un. Continuaré estant usant els die cuts de la col·lecció, però que realment s'hi podria ficar qualsevol altra cosa, qualsevol altre motiu.
així. Vale. Inserir la tapa, el primer sobre, el segon, el tercer, el quart, que hi podem ficar coses aquí, el cinquè i l'últim. I ara, a la portada, bé, que no és bé una portada, és senzillament un full decoratiu, que aquí ja he acabat signant. Aquí he tallat aquest troquel, que és un troquel que és molt finet i que realment crec que costa massa de treure, però que m'encanta. És a dir, no puc, me té el cor robat. Llavors, com que és una flor i aquí totes flors, crec que li posaré aquí, a la portada, així, amb un toc finet. S'ha d'anar aplicant cola per tota la flor. I l'enganxo. I ara ha arribat el moment d'omplir-lo. Amb uns troquels de la Jane Davenport i uns troquels de plantes i flors. Aquí també hi posarem unes lentejueles de la col·lecció Imagine de Mintopia i uns tàssels blanc, platejat i dorat. Aquí posarem tires de pompons o tires de borla, que van molt bé per les portades dels àlbums. Aquí posarem unes filigranes, d'aquestes de xapa, amb unes fulletes, noms, amb lletres, perdó, amb lletres de l'Scrabble. Amb aquest hi ficarem cosetes de fusta, parauletes, fulles, cases i també unes fustes. I ja a l'últim el reservem per posar-li la carta. Aquest cop, com que ho vull fer senzill, l'únic que faré és amb un tros de washi tape tancaré tots els sobres. Així. Hem partit de la idea d'una col·lecció de sobres senzills que els hem anat acomplicant i els hem anat decorant al nostre gust. I aquí ja heu vist una altra forma de fer un snail mail. Un snail mail que pot ser des de molt fàcil fins molt complicat, perquè la mateixa idea pot ser per una cosa molt senzilla com per una cosa molt complicada. Ja sabeu que només cal que feu uns sobres, els podeu fer llisos, estampats, grans, petits, tots iguals, un de cada com vosaltres vulgueu. I després la decoració, depèn de la col·lecció de papers que haureu escollit o depèn dels sobres, podreu ficar unes coses o unes altres. Una anella, jo aquí he acabat ficant uns llacets a dins i podeu ficar el que vosaltres tingueu o el que vosaltres vulgueu o el que vosaltres sapigueu que li agradarà al vostre destinatari. I ja està, senzillament escollir un o una pen pal i enviar-li. I ja veureu que contents es posen. Animeu-se!